a mi el que m'interessaria és saber de quina manera el grup Sears li afecta tota la crisi financera que hi ha en aquest moment. El grup ha aconseguit mantenir el seu creixement fins al 2009, cosa que jo crec que és meritori. Moltes empreses a partir del 2007 han tingut una caiguda de la facturació considerable, però clar, en aquesta expansió internacional en la que esteu, suposo que hi compteu amb els crèdits bancaris i amb els inversors. De quina manera us afecta? Us ha frenat l'expansió d'alguns projectes de país o projectes internacionals? No pas pel tema financer. Nosaltres és veritat que tenim un projecte de Ripollet que volem fer un magatzem robotitzat, no? I el farem igual, però més a poc, però no per falta de diners. Jo he de dir que això que se sent tan habitualment de que els bancs han tallat, a mi no m'ha tallat ningú, més ben dit. Jo en aquest moment m'ofereixen més del que puc admetre. Sí que és veritat que nosaltres notem la crisi, sí que és veritat. El que passa que com que tenim els negocis tan diversificats, amb alguns ho notem més i amb altres ho notem menys. Amb el que més ho hem notat, i ara sembla que engeguem una mica, és amb el tema, amb la nostra empresa de reformes i equipaments. Ens hem trobat, i això és una mica en aquest sentit que parlàvem del tema dels bancs, senyors que ens han vingut, empreses que ens han vingut i ens han demanat que els hi féssim un pressupost i els hi presentéssim un projecte, han pagat el 20 o el 25% i a l'hora d'executar no l'han pogut fer perquè el banc no els hi ha dat els diners. En aquest punt és on ho hem notat més fort. Després, amb la distribució d'alimentació i de begudes, també notem molt la baixa de consum. Amb el tema turístic, clar, nosaltres vam apostar molt fort fa 12 anys per fer una empresa amb un nivell tecnològic alt. Nosaltres estem venent per online i estem venent, en aquest moment, us puc dir fins a final de la setmana passada, havíem venut un 48% més que l'any passat. I l'any passat online vam vendre 75 milions d'euros. Aquest any segur que passarem dels 100 milions. Però jo ho atribueixo no a que hi hagi més demanda, sinó que nosaltres tenim un sistema tecnològic molt ben preparat. Nosaltres tenim un centre de processament de dades que pot donar resposta a 300 milions de preguntes en menys de 5 minuts a l'any. O sigui que hem apostat molt per les noves tecnologies, no només amb turisme o amb tot, i això vol dir que el tema de turisme, jo penso que aquest any farem una temporada molt millor que l'any passat. Per altra part, també hi ha mercats que aquest any van millor. El mercat rus va molt bé, el mercat rus, nosaltres ara tenim Pegas, que és la companyia més potent que hi ha a Rússia, perquè té una flota té més avions que Spanair, perquè ens entenguem, i fa una cosa que no fan els altres turoperadors russos. Ella, com que té avions, vola de 8 o 9 llocs de la Unió Soviètica, de l'antiga Unió Soviètica, que les altres totes volen des de Moscou. O sigui que jo veig amb el tema del turisme anem bé, no hi ha dubte que també els preus s'han hagut d'afinar, però clar, aquí nosaltres actuem com a intermediaris, vull dir que el que afina el preu és l'hotel, no? O sigui, d'alguna manera, per sintetitzar, nosaltres notem com tothom, però no som en el focus, diguem, potent d'aquesta crisi, no? I com que estem tan diversificats, jo penso que aquest any farem un bon any. No farem el de l'any 2008 ni 2008, 2007 potser sí, però farem millor que el 2009, segur. Això és el que penso. I hi ha una part de les vostres empreses exteriors que a mi en el seu moment va treure molt l'atenció i finalment no he estat capaç de seguir la pista, que era la vostra implantació al Marroc, i més en concret una xarxa d'oficines de turisme per promocionar el turisme interior al Marroc. Sí, nosaltres al Marroc hi vam entrar primer amb un tema de càtering. Déu-n'hi-do el que vam créixer,
però vam tenir molts de problemes. En Marroc hi ha molts de problemes perquè és molt difícil. Les necessitats de la gent del Marroc són en un nivell que aquí ja estan superades. Llavors, gestionar una empresa d'alimentació és complicadíssima la vigilància que has de fer. I al final vam fer una bona operació amb una empresa francesa i els hi vam passar. Llavors vam guanyar un concurs i teníem una empresa d'agències de viatges. Però, esclar, nosaltres, com que per altre cantó anàvem desenvolupant la venda online, avui dia venem molt al Marroc, però ja ho venem des de Barcelona. I ara el que tenim allà, junt amb una empresa italiana de sucs, que es diu Huber, tenim una fàbrica a Tànger. O sigui, tenim una fàbrica a Tànger que produïm sucs de tot tipus, no només pel Marroc, sinó per tots els països del Magreb. Però ara al Marroc l'important que tenim és la fàbrica de sucs. Ens queden 2 minuts, per tant, Jordi, jo demanaria molt breument una pregunta i una resposta també, senyor Bagó, una mica breu. Jo no sé fer breu, eh? Jo tampoc. Jo tampoc, doncs anem malament. En tot cas, volia fer potser que no intervinguis. Volia fer un canvi de registre total, sense apartar-nos del turisme, òbviament, i és agafar la vessant CIT, la vessant Fira Turisme Internacional de Catalunya, la que celebrem tots a Barcelona cada any. Què hem de fer amb la Fira CIT? La demanda ha canviat, el sector ha canviat, el mercat ha canviat, les empreses han canviat, estan canviant dia a dia. El CIT s'ha d'adaptar a aquesta realitat, ho està intentant, ho està fent, ho farà? Home, el CIT, per mi el CIT el que ha de fer és procurar de donar allò que la gent no troba per internet. Perquè si el CIT va donant el que la gent troba per internet, ho tenim malament. El CIT ha de mirar de buscar més el contacte personal, buscar més plantejaments emotius, donar aquella cosa i aquell calor que no es troba per l'internet. I després una altra cosa, jo estic molt preocupat per qui nomenaran de director o de president. Em sabria molt de greu, he sentit algun nom, i em sabria molt de greu que nomenessin a persones que quan jo vaig haver de lluitar com un negre per fer el Saló de Turisme a Barcelona em van fer la traveta dient-me que l'important era el turisme de Madrid i que amb el Fitur ja n'hi havia prou. Aquests no entenien ni entendran mai que Catalunya és una cosa i que Madrid n'és una altra, que així és com jo els contestava. I ara m'arriben notícies de que algun d'aquests està fent una mà de coses per ser president. Us asseguro que si ho és, faré una carta a La Vanguardia. Deixi'm que digui, senyor Bagó, que recordi, ho he dit a l'inici d'aquest programa, però que recordi que el senyor Bagó va ser president del Saló del Turisme durant 19 anys i que va lluitar en un principi quan els països que participaven eren 3, perquè això ho tenim claríssim, 3. Però per acabar recordarem algunes de les coses que tenen entre mans ara en el grup CERS. Per exemple, acaben de signar com a proveïdor exclusiu de distribució d'aliments per a PortAventura. Jo penso que molt important aquesta signatura d'aquest conveni. I també tenen entre mans un hotel a Petra, que aquí els que avui participem en aquest programa i ens demanem una plaça, humilment, un hotel a Petra de 5 estrelles que tindrà aproximadament unes 220 habitacions i que es preveu que estigui obert per quan, senyor Bagó? Sí, cuidado. Penseu que el tema de Petra el fem Montjordans, eh? Sí. Però dir que no tindrem habitació. No. Vull dir que si entendre't amb els de Premià, Vilassar, Calella i Sant Pol és complicat, entendre't amb els de Man i amb els de Petra ho és molt més. O sigui, estem lluitant, jo crec que ens en sortirem, però no és un tema senzill. Sí que és un tema que a mi m'apassiona, perquè veig que Petra... Jo veig que el turisme funcionarà quan sigui capaç de fer coses diferents. El turisme fer el mateix que fan els altres, això no anirà enlloc, perquè al final acabaran lluitant amb el preu, i el preu no soluciona res. Llavors has de buscar llocs en què hi hagi un turisme diferent, hi hagi una possibilitat diferent, i a més, si pot ser, que no la pugui copiar ningú. Petra és única en el món, no? Llavors jo estic molt entusiasmat amb aquest projecte
i lluito perquè es pugui fer. De totes maneres, estic encara no fent els fonaments, estic encara amb els jordans discutint, però penso que me'n sortiré. Estem segurs, senyor Bagó, que se n'en sortirà. Espero. Seguríssims. Per tant, doncs vagi fent la reserva. Senyors, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies, senyor Bagó, per venir a aquest estudi a fer aquest debat de Comunicatur.info adreçat als professionals del turisme. Se'ns han quedat moltes coses que ens agradaria haver parlat, però potser un altre dia el convidarem. Jo, pel mateix preu, vinc. Molt bé. Enric, Jordi, moltíssimes gràcies. I vostès ja ho saben, tornem d'aquí 15 dies i, com sempre, el que farem serà parlar de la indústria turística que ens apassiona. Adéu.